A pesar de la calorada, s'ha de continuar fent feina i no queda més remei que fer-ho a ple sol. Com en Miquel, que continua treballant a les obres. Demà i gol mos tornarem un poquet perquè no ens feguin marejos. El ritme frenètic de feina no s'atura per als repartidors. Bueno, agua, agua a tope. No queda otra. Hay que trabajar. Beber mucha agua y si se tiene aire acondicionado a la furgoneta. Els termòmetres arribaran als 39 graus segons l'Agència Estatal de Meteorologia. A Menorca i a la major part de Mallorca hi ha alerta taronja per calor intensa. La major part de Mallorca està amb alerta pel calor intens. Una bona manera de mirar les altes temperatures és estar a peu d'asfalt on gairebé crema. Evitar les hores de més sol, beure aigua, utilitzar un capell que cobreixi el cap, són algunes de les recomanacions que ens fan des de la Direcció General d'Emergències per evitar els cops de calor. Com pot ser no fer esforç físic a les hores de màxima temperatura, beure bastanta d'aigua durant tot el dia, no beure, evitar begudes alcohòliques i en cafeïna. A cop de ventall i amb un bon granitzat són les maneres de combatre la calor. Atenció especial en la gent gran. És que són molt caloroses, ja ho era de jove, però des que m'he fet major més se va accentuant la calor i vaig sempre en capell i el ventall no el puc deixar perquè estic acaloradíssima. També hi ha que evitar deixar tancades les mascotes a les hores, també sol dins el cotxe.